Es compleix una setmana de l'ultimàtum que els tribunals van donar a l'Ajuntament de Manacor per començar les obres d'enderrocament del pont del Riuet a Portocristo. El fet que l'esbocament pugui començar els pròxims dies ha posat en alerta els comerciants de la zona. Pensen que si les obres finalment comencen, la temporada podria ser un fracàs absolut. La indignació dels comerciants de Portocristo es fa més palesa que mai amb la sentència d'execució de l'esbocament del pont del Riuet. Han convocat per avui a les 7 del capvespre una gran manifestació per exigir que almenys les obres s'executin quan acabi la temporada turística. I volem demanar al senyor jutge que tingui tot present en el temps que estem, en les fetges, que és un caos, té mos el pont. Si mos tom el pont, han de tancar tots els negocis. Els comerciants creuen que les obres d'esbocament en plena temporada els durien a la fallida. Han de pensar que en aquest port directament hi viuen d'haver 500 persones que fan feina. Què farem aquests 15 dies? Aquí mos pagarà els danys que puguin fer a les tendes. El jutge, l'Ajuntament. A tot això se li ha d'afegir els constants embossos de circulació que se succeeixen dia rere dia. Els més afectats són els conductors d'autocars. Normal, que es muy estrecho el puente y hay muchos problemas para pasar por ahí. Se tarda mucho en pasar, única y exclusivamente. Muy mal, muy mal. Yo que llevo un 13 metros en vez de un 12, alguna solución tienen que darle y cuanto antes, desde luego. Yo me he cruzado antes con el de la línea y uno de los dos tiene que echar para atrás. Els comerciants esperen que, amb la manifestació, el jutge prorrogui un parell de mesos l'execució de la sentència i doni aire als comerciants de la localitat costanera.